Bon dia, el meu nom és Urgell Jordana, estic fent primer de batxillerat tecnològic i vinc del Col·legi La Salle. Buenos días, soy David Tomasini, vengo de aquí, de este instituto, y estoy haciendo segundo de bachillerato del tecnológico. Jo soc la Noemí, també faig el tecnològic i ja estic a segon de batxillerat i jo vaig venir de la Valira. Urgell, tu que vienes de La Salle, ¿has notat alguna diferència com en l'educació o en les infraestructures? La diferència més gran que he notat ha estat potser a nivell educatiu el tema de que potser a l'ESO et van més a darrere i aquí has de ser una miqueta més autònom, t'has d'organitzar millor, però bé, a nivell d'infraestructura, bueno, està molt bé. I tu, Noemi? Jo el mateix, i també hi vaig notar molt canvi de professors i és tot molt diferent, ja que a la Valira érem un estil petit i la mateixa gent, i aquí t'ajuntes amb tothom, però en general em vaig acabar adaptant bé i ja a mesura que vas coneixent tot bé. Sí, és que és veritat que és un gran canvi de l'ESO a batxillerato, inclús estant aquí en l'institut, ja que ja, com habéis dicho ya, no te siguen tanto de cerca. Però igualmente, o sea, simplemente es aplicarse y ya está. A vosaltres, què us ha motivat a elegir el que esteu estudiant i a altres d'ara esteu contents amb el que heu elegit o voleu canviar? O... Vale, en el meu cas, jo no sabia molt bé cap a on tirar, llavors vaig decidir agafar l'itinerari tecnològic perquè crec que és el que t'obre més portes. Llavors, jo ara que estic acabant el primer batxillerat, he decidit que la meva vocació és una altra i en el meu cas he decidit canviar-me al social i no m'han ficat cap tipus d'impediment. I és una molt bona opció si no saps molt bé què escollir. Yo entré en el bachillerato tecnológico por motivación de un profesor, que era el Mario, que se ha ido a Valencia. Pero más bien me inspiró porque me motivó a estudiar las ciencias relacionadas con la ingeniería y la tecnología. Porque nos metía caña, pero me interesaban esos temas. Y pues me motivó a entrar en este bachillerato. Y siento que he elegido el bachillerato que yo quería hacer y me ha encantado el momento. ¿Y tú, Noemí? En el meu cas, jo sabia que volia fer algo científic, però no tenia ni idea de què volia estudiar més endavant i vaig elegir el tecnològic perquè d'assignatures poder el que més creia que m'anava a agradar i ara mirant enrere jo crec que hagués elegit el mateix. Quan ja vas tenir el batxillerat clar, vas tenir algunes assignatures per escollir, no? Claro, a ver, puedes elegir entre dibujo técnico o química, que serían unas específicas que son opcionales. Pero dentro de todas las materias que vienen con el pack del tecnológico, sería tecnología industrial, matemáticas y física. Que igualmente si haces el científico puro, tendrás que hacer física y matemáticas. Pero cambiaría de tecnología industrial a biología. ¿Y en el teu cas, quina assignatura vas escollir? Yo elegí química, porque a ver, me interesa más la aplicación de las ciencias en sí. Aunque el dibujo técnico también me hubiese gustado estudiarlo. I Noemí, tu quina assignatura vas escollir? Jo en el meu cas, com que soc esportista del rendiment, em pugui convalidar la tercera optativa i doncs no faré ni química ni lingüístic. I en el teu cas? Jo en el meu cas vaig escollir química pel mateix motiu que ell. Noemí, en un momento nos has contado que eres deportista de alto rendimiento. ¿Qué conlleva ser deportista a la vez que estudiar? Bueno, de l'institut em donen les facilitats que puc convalidar tutoria, educació física primer de batxi i la tercera optativa. Doncs pots elegir si convalidar-ho o no. També has de mirar si després per la carrera, per exemple, química o dibuix tècnic et podrien servir per la universitat, però en el meu cas ho vaig convalidar tot i doncs vaig a una aula amb una professora de repàs i això m'ajuda bastant perquè fora de l'institut faig moltes hores d'entrenament i doncs puc aprofitar-les aquí per estudiar.